l'exposició que inaugurem avui d'Antonia del Ríos, la quarta exposició del cicle Blanc sota negre, Treballs des de l'imperceptible, que vam començar al gener d'aquest any amb exposicions de Blanca Casas, de Mar Arza i de Freya Powell, i que acabarem el gener de l'any vinent, el 2015, després de les exposicions d'Isabel Benal i Mireia Sallarès. Al llarg del cicle hem intentat mostrar una sèrie de treballs i també seguirem fins a finals d'any, una sèrie de treballs que exploren diverses dinàmiques i diversos processos creatius que tenen a veure tant amb l'elipsi, amb l'oblit, amb les omissions, vinculades a certs referents culturals i que per nosaltres hem llegit també en el cicle de conferències i d'exposicions a través dels debats oberts per la crítica feminista i dels estudis de gènere. L'exposició d'Antonia del Río per nosaltres ve després de l'exposició de Freya Powell, amb la qual està vinculada temàticament, perquè Freya Powell, l'exposició que va mostrar aquí a l'Art Santa Mònica, tenia molt a veure amb la qüestió de l'oblit i de la memòria, i d'alguna manera funciona com a revers de l'exposició de l'Antonia del Río, perquè Freya Powell va mostrar en l'espai expositiu una sèrie d'arxius i de repositoris tant sonors com visuals, mentre que l'exposició, com ara explicarà l'Antonia, que ella presenta aquí a l'Art Santa Mònica, d'alguna manera té molt més a veure no tant amb l'arxivació de la memòria, sinó amb tots els processos que treballen a partir d'allò que queda descartat dels arxius, de les biblioteques o dels fons documentals. La proposta per Art Santa Mònica, per el cicle Blanc sota negre, és aquesta exposició Esporgat, que està composada per dues obres. Una d'elles és el Fluixos en Blanc, la Biblioteca Absent, que és una obra que ja es va presentar a la Fundació Sunyol, de fet es va estar becada per la mateixa Fundació i ara es presenta aquí a Santa Mònica, junt amb una altra instal·lació que es diu Esporgats i que de fet és el que dona el títol a la proposta que presento aquí a Santa Mònica. Volia posar en diàleg també aquestes dues obres, tot i que la biblioteca ja s'hagués presentat en un altre context, perquè el fet de posar-la en diàleg amb aquest altre projecte que és Esporgats, penso que també ressignifica, no?, el que és aquesta biblioteca. Si abans tenia també un aspecte com més poètic o remetia a una biblioteca absent com més en general, ara de cop entren en diàleg altres coses, no? O et fa pensar amb quins són aquests absents, no? Quins són aquests llibres que manquen. El projecte Esporgats, que presento aquí a Santa Mònica, és la tercera edició d'aquesta peça, d'aquesta sèrie. En aquesta ocasió, que és la tercera, amb el que he treballat són uns documents del fons del Departament de Cultura, de fet catàlegs produïts per mateix Santa Mònica, que la mateixa institució esporga i posa a disposició del projecte. En l'exposició, els espectadors, el públic, el que podrà fer és prendre un d'aquests catàlegs, triar-ne un de tots els que estan a disposició, que en total són uns 4.500 exemplars. A canvi de portar-se aquest catàleg que la persona triï, haurà de deixar un registre en uns fulls fets expressament, explicant per què s'emporta aquell llibre i no un altre de tots els que es proposen. Hi ha també algunes càmeres que van enregistrant com aquest fons, com aquests volums de llibres van desapareguent al llarg del temps que dura l'exposició. També s'hi troba una sèrie de fotografies que més que obra volen ser més també la documentació d'aquest procés en què vam anar a buscar els llibres al magatzem on els tenien, a la Campana, i el que m'interessava amb aquest projecte era també com fer evident com aquests coneixements o aquest material en algun moment ha sigut com la radiografia, no?, d'una cultura d'un moment concret i ara, bueno, n'és un altre, no? Llavors aquest flux, no?, del coneixement com entra, com surt de les institucions, però també en mans del públic que hi participa. Les biblioteques de Barcelona hi col·laboren també, poden triar un llibre d'aquest llistat i també el posaran en préstec als usuaris, de manera que també aquests llibres poden tenir com una circulació com més àmplia, no només amb el particular, sinó en les biblioteques en mans dels usuaris.